¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Tenim així la quadrilla per a concursar un rato, per a passar un bon ratet. Sempre se diu allò que el millor ho tenim a casa, doncs ahí està la cosa. Conèixer les coses de la Safor, les nostres festes, les nostres gastronomia. Festes, he dit, festes n'hi ha moltes en la Safor, però com els moros i cristians també n'hi ha d'altres, però els moros són molt bons. Ara bé, hi ha moros i cristians a Gandia, home, de categoria internacional, i van a provar-ho els dos equips que han vingut avui a participar, un encontre moruno, moros contra moros, no sé com quedarà. Sempre ha sigut així que la batalla va moros contra cristians, però avui va cavall i picador per l'aire. A veure, vos presente, moros de Gandia, així a esta banda d'ací són els moros d'una esquadra, no és una esquadra qualsevol, mireu-los ahí, ells són ligeros. I hasta aquí puedo leer, ja cada un que pense el que vulga. Vos presente, Rafa. Què tal, Rafa? Bé, eres el més veterano, eres membre fundador. Un de tants, sí. Un de tants, sí. Molt bé. Ara mos contaràs de la història de la festa de moros i cristiana. Anem a repassar-ho tot. Mos ho tens que contar tot, Rafael. Uf! És un fenomen, Rafael. Això fa molts anys. Ara, n'hi ha mores, home, clar, que n'hi ha favorites de l'arena i el que faça falta. Mireu, si no, ella és Cristina. Què tal, Cristina? Com va la marxa? Molt bé. Tu eres també ligeros? Sí. Ligera? Bueno, és que ligera no sé si... Jo en el meu cas, ligera, ligera, dona igual. Bueno, igual té, així no es concediu, no? La vostra esquadra. La nostra esquadra, sí. Molt bé, com aneu vestida? Així quina és la vostra indumentària? Homes i dones, porteu indumentàries diferents o com va la cosa? Hi ha vegades que m'he dit que siguin mixtos, és el mateix traje que m'he dit, les dones i els homes, i hi ha vegades que si hem sigut prou dones, hem fet la nostra també esquadreta per nosaltres. I anem vestides... Una esquadreta ja més aixina, en plan mil i una noches, no? Per més, no? Sí, sí, més exòtic, he dit jo, els vestits. Molt bé, i si no, tots a una. Juntos, però no revueltos. O sí, o sí. Bueno, això que en permís del president serà, no? Gonzalo, què tal, Gonzalo, com estàs? Molt bé, estem molt bé, a gust, en nervis, però bé. Home, no, però si estem en casa, les preguntetes va ser tot molt senzillet. Això esperem, això esperem. Serà més fàcil que una junta, estic segur, de l'associació. No? O què? Sí, home. No ho sé, perquè la junta sempre estem de festa. Sempre de festa, això és bonic. Moros i cristians sempre de festa. Ell és el president de la junta, no?, de l'associació de moros i cristians de Gandia. Bien, bien, bien. Esquadra Ligeros contra Esquadra Rosega Meló. O sigui, que vaig a passar-me tot el programa dient Rosega Meló, doncs no està això molt clar. No està molt clar. Ara, no sé si és Rosega Meló o Rosega Meló. Vull dir-te, saps com és? És un joc de paraules. No tenim paraules, sí, home. És un joc de paraules. Està tot junt, menys mal. Menys mal, perquè això convindria... Això que ha sigut el fenomen que se va inventar el nom, això com va ser? Com mos podem dir a l'esquadra? Dic, che, rosegamelo. Va ser la idea d'aquí del company. D'Alberto? Alberto, sí, senyor. Tu tens cara de tindre bones idees, Alberto. Això com va ser? Un dia de paella, un dia de germanó. Sí. Això què passa? Que estàs fent-te un temor uno i ja no saps... Ja no saps si vas o tornes i al final... Està molt bé, el nom està molt bé. Rosegamelo. Quin meló? Algú que rossegui el d'ell. Exacte. Serà de tot l'any o serà d'Alger, no ho sé. Tocayo, Ximo, com va la marxa? Molt bé, així ja veurem si m'ho passem un bon rato, claro. Veu que sou persones sèries. Veu que els quadres de Moros de Gandia hi ha molta serietat. Sí, senyor. Bueno, Tocayo, que vagi molt bé.
Llorenç, ¿cómo va això? Pues bien, durante el pas y a ver si agarrem algo de regalos. La vostra indumentaria, como es... Ah, aquí estic pensant, diu, home, moros, jo podíeu haver vingut en xilava, home. Pues, també, mira, ho havien... No, perquè no teniu una xilaveta així, no ho havien parlat, d'anar però, mira, per casa, com si fora una bateta d'anar per casa. Vaya. No dic un vestit de molt de lujo, però una xilaveta, no? Exacte, el traje de ligeros és la xilava. Ah, el traje de ligeros és la xilava, però hi haurà un uniforme així més. La xilava és més uniforme en capa, barruquejo... Ah, pues, no és una xilava de luxe. És una xilava, però en compliment. Correcte. Che, a l'altre si veniu, veniu en xilava, que això estarà molt bé. Bueno, pues ala, va, anem a la marxa, anem a les preguntes, i vosaltres també en casa, pues a veure què coses sabeu, coses de la Safor, de moros i cristians, va, ligeros, primera pregunta. Anem allà. Sabeu que n'hi ha 6 per cada, una tongaeta per a cada un. Diu, en quin any, això t'ho deus de saber tu, bé, Rafael, que és, no, perquè ho dic, és l'origen dels moros i cristians. Diu, en quin any van néixer els moros i cristians de Gandia, i tinc així, entre parèntesis, si parlem des dels seus orígens al Raval. Això es diu moros del Raval, també. Això quin any va ser? 1997, Ximó. 1997? Va ser la primera vegada que van eixir. Que grato records. Pensaríem un anyet antes, o mesos antes, però tot això va ser el dia en el 97. Amigo, però això m'ha posat així calafat. Diu, acceptarien també 1996 per l'any... El 96 estaven ja xerrant-ho, fundant-ho, o sigui, treballant ja per ell, però l'eixida del 97. De categoria internacional. Molt bé, 1997, clar que sí, resposta correcta. El dia i l'hora, te recordes? Massa serà de... Era una espraeta i molt calenteta, anàvem molt bé, anàvem molt bé. Una espraeta calenteta de 1997. Sí, però bé de burret, bé. El Raval va ser en setembre. El que passa en la festa, en setembre... Després de les festes del Raval. Correcte. En les festes del Raval, sí. De categoria, a veure, moltes esquadres mores hi han ganat temps. Déu, està difícil, ja ho sé. Quantes esquadres mores hi ha en Gandia? En l'actualitat. Com en l'actualitat? Avui en dia. A veure, però avui... Que ahir no va... No, avui en dia, en este any. En un moment o en altre... En este any. No ho sé, en este any. En este any. Si són d'este any, són 3. I l'any passat? L'any passat eren... A veure... Bueno, s'accepten 3, jo tinc la resposta, 3 esquadres mores, imagina que seria, efectivament, dades actualitzades d'enguany. Dius, l'any que ve igual n'hi sou 6, vols dir que això és una cosa en evolució, o 5, o des que... De moment, enguany, 3 esquadres mores, aquesta és la resposta. A veure, sense comptar xiquets, ni boato, ni boatos, quantes persones, aproximadament, podries dir, que desfilareu en els moros i cristians d'enguany? Xina. Sense comptar xiquets? Diu, sense comptar xiquets... Però si boatos? No, no comptem els xiquets, no si valen els xiquets i no si valen els boatos. Sí. El que seria moros i cristians, pròpiament dit. Aproximadament, quants? Xina, aproximadament, al voltant de... Molt sereu, et dic. 10 per 10. Quants desfileu? 10 per 10 són 80 més... 150. 150 persones. 150 persones. Quant? Totes elles humanes. Sí. Doncs ja està. Sí, home, sí, amb pan més, pan menys, no anem a... Home, jo tinc quasi 200, no sé si és perquè... Com vas dir que no comptava xiquets, per això t'he restat els xiquets. Diu, sense comptar els xiquets. Si comptarem els xiquets, igual sí que arribaríem a 200. Si comptem els xiquets, sí. És que la xicalla fa molt de ruïdo. És que hi ha molta gent col·laborant ahir, treballant ahir. També és de veres. És que de xiquets en guany van traure 60 persones. Mira, jo no vaig a dir... No, en vosaltres d'este tema dieu que sou 150, 150 en seran. Correcte. A veure, en quin plat tradicional va concloure les festes d'enguany, conclogueu vosaltres en gran èxit de crítica i públic, els moros i cristians de Gandia? En quin plat? El pitxero. Per què? Razón és su respuesta. Això millor el fundador. El fundador sap la tradició nostra del putxero. Este plat, per exemple, que estem veient en imatge, este putxeret. Sí. Un li posarà una cosa, li posarà esgarronet o no li posarà esgarronet, en fi, un li posa penques o no, però putxero, no? I això per què, Rafael, aquesta tradició del putxero? O sigui, a qui li se va ocorrir dir una nit anem a sopar putxero? A mi no em digues, que jo no ho sé. A qui li se va ocorrir dir anem a sopar putxero? Anem a sopar putxero? Sí, això jo no me'n recorde, però fèiem altres sopars també.
antes que el puchero. ¿En piloto o sense piloto? Vull dir que també... En piloto, sí señor, en piloto. Ah, bé, en piloto, clar que sí, en piloto. Si no hi ha piloto, no en vull. En piloto, home. Si no hi ha piloto, no en vull. Este tu piloto, que no ve... Ah, sí, el cantonet, efectivament. Ja saps, és un... I ben bons que estaven aquests pucheros. Grans pucheros, sí senyor, sí senyor. Mira, el que em llama l'atenció també de les festes de bones i cristians que hi ha en altres llocs de la Safor, és que també en Olima, en el ple mes d'agost, sopa en putxero, que s'ha de tindre... Una caloreta... S'ha de tindre moral, però en fi, les tradicions són les tradicions. Bé, anem allà. Quina significativa plaça ha fet de Càvila en les festes d'enguany? Plaça del Raval? No? Plaça de Reis, home, primer. Ah, d'avui, antes era la plaça del Raval i inclús també ha sigut el Prau. La pregunta és... La d'avui, la d'enguany... La pregunta és... Plaça Reis, home, primer o plaça coneguda com la plaça del Segó? Aixina, sí. Com han tocat tres places... Dili plaça del Segó, dili plaça dels Colomets... I inclús en el Prau també n'està de Càvila, i sopars, i almorzars... No, però la d'enguany. Enguany. Ah, si és la d'enguany, la placeta Colomets... Rafael, enguany, la placeta és Colomets. Ja ho saps, clar. Muy bien, muy bien. Efectivament, que m'apunta Susa, que no són en agost, que efectivament són el mes de juliol, però també fa caloreta, eh? En les festes de monos i cristians d'Oliva, germanor, entre festes de monos i cristians, un abrazo. A veure, pregunta número 6. De les tres jornades de festes de monos i cristians, l'entrar, quin dia va ser? Dissabte. Dia? Dia 12 o dia 10, no? Quin dia era això? Dia 12? 11, 11, 11, 11, igual té. Dissabte, correcte, els tres dies, de la terna de dies, el dissabte, va caure 11 en guany. Correcte, molt bé. 6 de 6, ligeros, veus? Bueno, llauxerets, anem. Pim-pam, pim-pam, llauxerets, allà va. Ara va arrossega-lo. Ara va arrossega-me-lo, arrossega-me-lo, ja veus tu. A veure què arrossegui ara. En quina barriada de la ciutat van néixer els moros i cristians de Gandia? Fem-me-la a mi, fem-me-la a mi, ja pregunta. Ja està complicat. Però sabeu per què? Juntaria allí una quadrilla... És que ahí està el fundador, també. I té què? I per què va ser que s'ajuntareu en el Raval i no en Corea o no en Benidorm? El Raval sempre s'ha dit que és l'extraradio de la ciutat, el barrio morisco de Gandia. Amigo, amigo. I també no està lluny la juderia, també. Però, efectivament, sí, correcte. El Raval és la resposta correcta, el perquè ja... Un mispuntet, eh? Hi ha teories. Jo t'ho conto, si vols. Quantes bandes de música, cavallers, han desfilat els monos i cristians de Gandia d'enguany? 9. Moros, 4. No? Sí, i cristians. Cristians, 4. 4. I una de reserva, que fas 9. I una que se queda calpada a banda per si allà. I una per a l'apertura. Claro. Sí, claro, claro. I una que està en la banqueta i ja n'ha calpat. Claro, s'ha aixecat. Sí, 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 que gran. Rossega-me-lo. Rossega-me-lo, tira-li. Esquadres cristianes. Ara que sois autos moros, però esquadres cristianes, quantes n'hi ha? Enguany. Dos. Què són? A saber. Nosaltres som moros. Però a més, són els col·legues. Són els col·legues. Bueno, anem a veure, com hem preguntat quantes... Rafael, que no és en rebó. Ah, no va el rebó. Ah, no va el rebó. Van després, van després. Rafael, que ara és... Dos és la resposta correcta. El tenten pie. Dos. Quines són, Rafael? Tu vols treure el cum laude, avui. Com se diuen? Ah, em passarà a anar. Veus? Jo sí que ho sé, però no me'n recordes. El presi. Cristians conqueridors de Gandia. Conqueridors de Gandia. I les quatre cristianes. Conqueridores. Ah, cristians i cristians. Correcte, molt bé. A més de marxes, mores i cristianes, quadra rossega meló, quines altres peces musicals s'utilitzen en les desfilades de moros i cristians de manera tradicional? Temps. Utilitzaries una marxa mora per a l'esquadra mora o una marxa cristiana, però també s'utilitza una altra peça musical que seria el... ¿Tienes paquito de chocolate o qué? Eh...
¿Donem Paquito el chocolatero como respuesta correcta? No. No cola. No. No cola. No cola. No cola. Y menos en la versión de l'Àfrica. No, ni a rebord, Rafael. No, ni a rebord. Ahora que pueden minchar. Paso doble. ¡Pas doble! Respuesta correcta. Sí, señor. Grito también, tan en tan. Y caravana. Pas doble. Sí, señor. Bien. Heu tingut la colaboración de 5 poblaciones en la vostra festa d'enguany. En que nomeneu 3, ya nos aniria bé. Va, temps. Bien. Bien. Oliva. Bien. Alcoy. Bé. Y ahora son 3. ¿Alguna más que recordeu? Bueno, hay un 3. Sí. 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 Tinc que sí que vingueren sí, también de la Font. Y de Ibi, ¿no es cierto? Ibi, Carros, Ibi, ¿vale? Ibi, ¿vale? Volvemos, competirían el quintet. 3, Neren, efectivamente. Hem de tenir así una fotografía... ¿Dels? L'Herberet. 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 No, tenemos unas nomenclatures estupendas. L'Herberet. ¿De la Mariola o de on? O de la Safor, de la Mariola, ¿no? Vesta, pregunta número 6. ¿A quina peça musical heu homenatjat en les últimes festes de monos i cristians de Gandia? Chimo. Temps. Chimo. Chimo. No podia ser. Efectivament. Del gran José María Ferrero. Efectivament. Chimo. 50 aniversari, efectivament, de la marxa mora. Chimo. Al final han sigut, sí, el pas doble també l'han encertat. Sí, també, també. Perquè Paquito no colava com a pas doble. 6 per 6, muy bien. Ahí ha hagut ajuda de Ligero. Ha hagut ajuda? No, no. Ai, però això és una competició de molta germa, no? Competeu, no hi ha pique. Ja vindrà, ja vindrà. Ja vindrà el pique, ja vindrà el pique. Bueno, che, igual esteu pensant, ara un ratet que vaig a contar-vos una cosa. Igual esteu pensant canviar de cotxe. Sí, ja m'ho has dit moltes voltes. Sí, el Volkswagen Golf va molt bé. Sí, ara te vaig a parlar d'un altre cotxe que està molt xulo. El Audi A3 Adrenaline, l'has vist? És un cotxe compacte, de tamany compacte, és xicotet i funciona fenomenal tant en la ciutat com quan deixes de la ciutat si t'agrada una miqueta al camp. Veuràs, tinc... Bueno, tinc, no, el tenen allí. A on? En Gandia Motors. El Audi A3 Adrenaline, 110 cavalls de 9.500 euros. Val un pico, sí, ja ho sé, però és un bon preu. Té manteniment de 4 anys i 60.000 quilòmetres inclòs, i el plan PIBE també. I també tens el servici de mobilitat Audi Class, servicis exclusius que te garanteixen, a més, un vehicle de substitució durant 7 anys, perquè res altera la teua tranquil·litat. Home, un Audi A3, pas de categoria internacional. El trobes en Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairén, número 30, efectivament, en el polígon Alcodar. Següent ronda de preguntes per a estos moros. Vinga. Va, ara sí que va el rebot, Rafael. Ara, si algú... A veure, i si vosaltres directes, per dir-ho així, teniu torn de pregunta, que no la sabeu, pam, rosega-me-lo. I el rosegarà. Si no va anant, el rosegui. Sí que el rosega-lo, sí que el rosegaran, sí. Sí que rosegaran. Vinga, meló, que és l'esquadra mora, saps com és? Vale, molt bé. I viceversa. Si no... Jo ja estic preparat. Si no, que arrosseguen els altres. Molt bé. Que arrosseguen les ligeros. La contesa a la que fa referència al poble, l'alqueria a la contesa, tota la vida s'ha dit, no? L'alqueria a la contesa, però clar, quina contesa? La d'Oliva? Tenim 3 opcions. La de Gandia o la de Romanones? Temps. La contesa de l'alqueria de la contesa fa referència a la contesa d'Oliva, Gandia, Romanones... Romanones... Sí, no? Jo crec que també. Jo crec que també. Vale. Què penseu? Parla, president. Romanones. Romanones! Que té bona rima, però no seré jo qui la passa, eh? No, rebot! Molt bé. No és la de Romanones, perquè és la contesa de... Oliva. I senyora del... Rebollet. Efectivament. Molt bé, contesa d'Oliva i senyora del Rebollet, que no la de Romanones. Que hòstia, Romanones, que hòstia. Que la dona igual està
no sé com estarà de salut, perquè això va heretant-se, això no... Que roba no existís, no existís. La contesa de roba, sí, sí, no existís, existís, la de roba no existís. Així la Comunitat Valenciana? Sí, sí, la Comunitat Valenciana, no ho sé, la dona d'on és. D'on és esta dona, la de roba no, no ho sabem. Bueno, sí, ho sabem, però no ho hem mirat. Ah, ho mirarem en el Google. Molt bé, pregunta per a... Collins. Els altres moros. Rosega, Rosegó. Ja sabeu que a molts pobles de la comarca i barres de Gandia se li ret devoció a Sant Antoni del Porquet. Diferents actes, hi ha porrats, celebracions, però quin és el nom oficial, segons el santoral, de Sant Antoni del Porquet? Temps. Oficial, nosaltres li diguem del Porquet, una manera de dir-li popular, bonica, perquè va l'home en el seu porquet. Sant Antoni Abad. Sant Antoni Abad, sí senyor. Molt ben dit. Sí, correcte. És que Sant Antoni, una presentació de Sant Antoni Abad en la terra, conegut com Sant Antoni del Porquet. Molt bé. Pregunta per a Ligeros. A quin poble pertany l'urbanització Monte Corona? Temps, penseu-ho bé. Monte Corona, urbanitzacions vistes estupendes, estan en quin terme municipal, a quin poble pertany l'urbanització Monte Corona? Monte Corona està en Villalonga. De Palma a Villalonga. És terme de Villalonga. Penseu-ho bé, penseu-ho bé. Monte Corona. S'ha acabat el temps. Cavallers, doneu una resposta que seria... Ah, doncs dis-ho tu, va. Tira-li. De Villalonga? Villalonga! Rebot, ador! La resposta correcta. Sí, senyor Llorenç. No, jo el sabia antes. Ador! De Corona, de ador. Ja van picant-se, ja van picant-se. Jo ja m'agramé. Tanta terma nord, tanta terma nord. Home! Va, rosseguem, rosseguem. Pregunta número 4. Rafael, que te toca rebot, a veure si tens rebot. De quin poble és alcalde el popular... Popular perquè és popular en el poble i perquè és del Partit Popular, Jaume Ascó. Temps. Jaume Ascó, alcalde popular de... És un poble... Un poble, eh? És un poble que té mar. Com a pista, si aprofites. Acabat el temps, cavallers. Miramar. Miramar? Sí. Salut. Bellreguard. Bellreguard, sí senyor. Molt ben dit. Correcta la resposta, molt bé. El president ha estat ahir. Molt fi, sí senyor Gonzalo. Un per a Ligeros. Que Ligeros també. Ara, ara. Que Ligeros també rosseguen. Pregunta número 5. Sabeu d'on són les festes de moros i cristians més antigues de la nostra comunitat? Tinc 3 opcions. Les més antigues de la nostra comunitat són les de Cocentaina, les d'Alcoi o les de Callosa d'en Sarrià. Temps. Penseu-ho. Això preguntes a matros. D'Alcoi, segur? Jo no les tinc totes. De fet, estan documentades des de l'any 1586. Tira-li. Jo no les tinc totes, és que Alcoi és molt popular, jo crec que és l'altra. Però sí, sí, sí. Les més antigues, si no ho sé, matros, és el d'aquí. Documentades des de 1586. Són les de Cocentaina. És bona la pregunta, no m'hi digueu, és bonica. La d'Alcoi o la festa de moros i cristians de Callosa d'en Sarrià. Digueu, s'ha acabat el temps? Alcoi. Alcoi. No, rebot. No, jo ho sabia. Diguem... Cocentaina. No sent Alcoi? Doncs no. Puc dir altra cosa que efectivament heu encertat. Sí senyor, 1586 Cocentaina, 1604, ojo també, eh? Ahí estàvem nosaltres antes. Pensava que anava a dir que ja estava també Rafael, que venia el fundador de tot. Home, Rafael, si estàs fet un xiquet, que tens 4 dies. 1586, impressionant, des del segle XVI, finals del segle XVI, bueno, i les d'Alcoi 1604, però les de Cocentaina són les més antigues. Bien. Rosega. Melo. A veure, Melo. Verdadero o fals? Vull dir, o l'encertes o l'endivines, i hi ha possibilitat de rebot, així aquí atents. La pregunta és, se celebren moros i cristians a Cádiz? Temps? Celebren moros i cristians, així per dir, a Cádiz?
Diguem fals, Simó. Això és fals. Cádiz, home. Cádiz té que ver. És la cuna de Semana Santa. Pues. No, és correcte. Rebot. Pues és que és autèntic, és autèntic. Sí, sí. I molt sorprenent, buscant documentació sobre la festa de moros i cristians al municipi gadità de Benamaoma. I a més, és que el nom és amb un tom. Benamaoma. Se celebren el primer, i aquí estem veient una imatge de la localitat, primer cap de setmana d'agost en honor de Sant Antoni de Pàdua. Benamaoma, en una intercalada, Benamaoma. Ahí está. No és anar mai a Benamaoma? Per què no feu una germanor? Rosegamelo agermanats en els moros de Benamaoma. Sí, això seria... Allà, allà si no fan putxero, si aneu vosaltres, farà putxero. Home, per l'amor de Déu. Ja veus tu, en Cádiz, que vas a Cádiz i tens que dir CAI, perquè allà CAI, en CAI fan moros cristians. Pues sí, efectivament. Pregunta per a Ligeros. A quina universitat valenciana, això no té a veure ni moros ni cristians, així van estudiar moros i cristians, a quina universitat valenciana pertany el campus de Gandia? Temps. Ui, a la Politécnica de Gandia, de València. Però ho dius així, com diguen, ho dic però no me fie, per si no fora. Universitat Politécnica de València. Muy bien, muy bien. Seguretat en la resposta a la Universitat Politécnica de València. Efectivament, el campus pertany a la Politécnica de València. Bien. Ara es pregunta per a Rosega. Melo. En rebot, per a Ligeros. Anem a veure un escut. Este. Pegueu-li una volteta. I digueu-me de quin poble és. Temps. A veure, no vos deixeu portar per la... O sí? Anamos pistes. Simó, va. Home, pistes. Tu veus l'escut, no? Sí. Dalt té la seva corona. Correcte. Con sus coses. I sus coses. I què n'hi ha baix? Correcte. Dos espècies botàniques. Podeu fer-li cas a les espècies botàniques o no. Però veieu que hi ha una construcció. Ja, hasta ahí puedo leer. A veure, una construcció tradicional, per dir-ho així. S'acaba't el temps. Sí, pues... Sant Jeroni. Sant Jeroni. Però localitat. Lloc nou de Sant Jeroni. Lloc nou de Sant Jeroni. Ah, per si fora el monestir. Ja, clar, he dit tradicional. No és que la religió no sigui tradicional, però bueno, no és. No és. Bueno, m'ha tocat dos dudes. Qui va construir? Si són dos. El convent? Dos pobles, dos. Ah, dos pobles. Dos dudes. Esteu entre dos opcions. La mare contestarà. Anava. L'Alqueria de la Comtessa. Ah, me cague. I això per què? Segona? Per què? Per la casa... Per l'Alqueria. Per l'Alqueria. Apue! Eixa casa representa l'Alqueria. Apue! La Palmera no t'ha dit res? No, més que res a mi la casa. Ah, l'Alqueria! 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 Efectivament. Mira, ja estàvem parlant precisament de la Comtessa, que no és la de Romanones. No! No, no, no! 10 per a Ligeros, mucho ahí. 10 per a Rosega Meló, això és una festa mora, gran competició i ojo que arribem a un dels moments claus del programa, per això és un moment en el que me veneu a permetre, fa falta bona vista, che, que bones ulleretes m'he fet, mira que xules, en dos colors i tot. A veure, l'oferta de Vision Audio d'estos dies, ja sabeu que Vision Audio està al carrer Benissuai número 2 i en el grau al carrer de la Mare de Déu, carrer de la Verge número 23. Dos ulleres, dos, en cristals antireflejants, i una d'elles de marca, però de marca, aquesta que tinc ací, és d'Emporio Armani Sport, per exemple, o si vols de Marc Jacobs, o de Tous, o de Vogue, o de Bosch, la que vulguis, o de Tommy Hilfiger, la que vulguis, una de marca i una altra, de bona marca també, però dos ulleres en cristals antireflejants. Sabeu quant valen? 89 euros. No sé què faig, que no acabi el programa i em vaig a fer-me dos ulleres. Dos cristals antireflejants, 89 euros. Bueno, a Vision Audio, com sempre, que són els amics que ens ajuden a tindre bona vista. Per a què? Per a reconèixer el teu poble.
Bueno, ya está, estem a reconèixer el teu poble. Igual és el teu, perquè si estàs mirant-nos des de... este poble, igual és el teu, Veges? No, no, no s'hi val a pulsar. Jo dic temps, val? Jo dic temps i en aquest moment s'hi val a pulsar. I les mans també per aquella qüestió olímpica. Doncs manteniu-les, per favor, fora del faristol. Sí, dir-li faristol, dir-li atril. Esto es. Igual si ho digueu molt alt, els altres també ho senten. Quin llit? Temps? Tocayo? Digueu què és? Digueu què és, què és, què és? Rafael Cofer. Rafael Cofer, no està lluny. No sé vot, no? Rafael Cofer no està lluny. Pot ser Beni Archó? No està mal. Però en Potries estan diguent-nos, home, no ho reconegu Potries. Potries és. I el segon poble, sabeu reconèixer igual pel seu carrer algun edifici, una cosa que dic, i aquest poble és... de l'Ajuntament. No s'hi val a apretar fins que jo no diga temps, no s'hi val a dir. Ja ho sabia jo també. Ja espereu-se. Ja espereu-se. Ui. No, no, encara no he dit temps. A veure, lleveu les mans del faristol, que això és un desgovern. Això quin desastre. Ja ho sé, però ara qui li pega més ràpid. Però no s'hi val encara. Qui pega? Ei, xuat, a punt vol jo. Temps! Pac, Rafael! Sí, he dit temps. Home, si pegues. D'en Carròs, sí senyor, la porta d'en Carròs. Bien! Adéu, també, Rafael. Sí. Has festejat un ahir, Rafael? Ah, tu eres un bonic. Ah, amigo. Però ja tenia verd d'eixer artificial? No, ja en pedres. Dir-li pedres, dir rossegons, així en agrat d'or. No, en aquella època no anava herba. Tu eres què, delanter centro o...? No, porter. Ah, porter, tens traça. Va, me queda un altre poble. Quin és? A veure, de la Safor, tot un de la Safor. Ara no puc. Tot de la Safor. Okay. Jo vull. Ah, ja sí, ja sé. Està difícil, eh? Sí, va, ja. No sé què diu. Llum, llum. No se fieu, eh? No se fieu. No se fieu. Mòduls vivents, eh? Manetes, sí. Segur? Ep! Temps! Vec, rossega! Gandia? Gandia! Oh! Ligeros! Tavernes? De? Valldigna. Molt bé, sí senyor, correcte. Ole! Ole, ole, ole! Tavernes de la Valldigna, sí senyor, resposta correcta. Ojo que va el marcador. 12 ligeros, rossega... Em queda que rossegueu el meló o me-lo? Bueno, lo que siga, 12 per 10, és de rossega meló. Che, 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 che. Màxima tensió. Quina serà l'esquadra de moros que guanyarà? Fase final. Tira-li. Això és un no parar de tensió. A veure qui guanya. Tras. Vinga, va. Ara va. La pregunta és... Sí, correcte, val. Però anem a veure si tenim les mans relaxats. Exacte, molt bé. Llavors jo faig la pregunta, dic temps, i el que primer contesta... Mir no és qui més ràpid, sinó també qui la raona un minutet, eh? Un minutet, un segonet, un d'això. A veure, va. La nostra companya estupenda, entrevistadora i gran companya, Lídia Pellicer. Cada setmana... en un programa de Tele7 Safor, esta Santa Casa, que és la vostra,
entrevista a Arturo Torró, alcalde de Gandía. Concedeu el programa temps. Tres paraules. Home, Arturo Torró, què és? Si fa preguntes Lídia, què fa l'alcalde? Vamos. Tres preguntes, va. Pom. Saps? Torró, què és? Alcalde. Vale. I si, com se diu el programa? Com se diu el programa? Respon a l'alcalde. Lo què? Respon a l'alcalde. Respon a l'alcalde. I per un pèl. No te digo trigo, por llamarte Rodrigo. Saps com és ligero? Vull dir-te que... El teniu ahí. El alcalde respon. El alcalde responde. El alcalde respon. L'ordre de factors ja sí, a última hora és ell que respon. I Lídia, què preguntes? Sí, però no és igual. El nom del programa és El alcalde responde. Collins. Molt bé. Bé està, bé està, bé està. Bueno, bueno. Atenció. Metres, aproximadament. Marge d'error de 2 metres. Home, te la tiraré en quilòmetres, perquè si no en quilòmetres, quants quilòmetres de platja té Beniarjó? Temps. Molts? Sí, senyor. No té mar. Ja volia dir-li que té platja. On està el mar? Jo pensé, està el mar. Se ho estaven pensant i tot. I on està la playa? Estan atents, estan atents. Estaven comptant 2 quilòmetres. Us han quedat tot, eh? I on està la playa? Què estic pensant jo? Sí, jo veus rato estem passant. No voleu vindre la setmana que ve? Sí, sí, sí. Sí, quina risa. Com vulguis. Sí, sí, que risa. I porteu una pastilleta. Anem a veure. Esta és, a veure, qui l'he pret més ràpid, però val. A veure, pobles de la comarca, quants? 3. Pobles de la comarca que comencen per Beni, temps. Beni. Beniarjó. Beni què? Beniflà. Beniflà. I Benirredrà. I Benirredrà, correcte. Molt bé. Sí, Benifairó també aprofitaria, efectivament, Beniflà. Ja ho dic, Beniflà, Benirredrà, Beniarjó, Beniflà, Benifairó, molt bé. Va, una altra pregunta. Està la cosa igualada. Mira, moros i cristians d'Oliva se celebren en quin mes, temps? Tac! Ligeros. Juliol, molt bé, molt bé, efectivament. Ho he comentat en el programa d'avui, tenia jo Quimera, que era agost, no sé, juliol, que també fa molta calor. També fa molta calor. A veure, caram, tradicionalment, moros i cristians... No, borra. S'ha començat per un altre lloc. A veure, arma de foc. Tropes d'infanteria, segle XV, moros i cristians. De què parlem, temps? De qui estic parlant, de què estic parlant? Estic parlant del... Del què? L'espindarga. L'espindarga? Una arma de foc, espindarga, l'arma que utilitzen els moros. En sèrio? Els moros utilitzeu què? Una espindarga. Espingarda o espindarga? Espindarga. Espindarga? Vosaltres també utilitzeu esping... Sí. Garda? Espindarga. És del segle XV, l'espingarda? Això ja no ho sé. No, no, és que no he fet un màster en armes del segle XV. Què fem? Després, a veure, no, rebot. Correcte. No dic que no, però crec que no, rebot. El? El trabuc. Clar, podríem dir això, el trabuc, l'arcabús, efectivament. És que, Xina... Diria jo que l'espingarda no sigui una bona arma, no. És que va ligero, va ligero. Totalment. Però volíem dir el... Trabuc o arcabús. Exacte. L'espingarda és aquella més llarga. Ah, amigo, amigo, amigo. Mirarem si és del segle XV i vos podem donar un punt... Igual, és tot, és tot, queda en casa. Vinga, pregunta número 6. A veure. Es reclama una històrica reivindicació en la comarca de la Safor, tant per part de la comarca de la Safor com per part de la Marina. Una línia fèrrea, quina? Ligeros. La què? Denia. Què? Gandia Denia. Gandia Denia, efectivament. Gandia Denia. Aberta, eh? Figa reivindicació, efectivament, de la comarca de la Safor com de la Marina. El tren Gandia Denia. Pregunta número 7.
Monestir de Santa María de la Valldigna. Quin municipi està, temps? Rosega-me-lo. Tavernes. No? Simat. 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 De la Valldigna, sí senyor, Simat. Correcte, molt bé, així està. El Monestir. Ahí está. Era ligero. Simat, Simat. Ahí está, senyor, preciós. Monestir de Santa María de la Valldigna. Vinga, va, que me queden tres. Rosega-me-lo. Un pas doble. Un pas doble. Hostia. De la festa dedicat a un tal Francisco, de professió, temps? Chocolatero. Chocolatero, efectivament. Que ell era Paquín. No? El nom Francisco era ell, efectivament. De ofici, chocolatero, efectivament. Paquito, chocolatero. Pregunta número 9, encert per a ligeros. Esport. Nom oficial del principal equip de bàsquet de Gandia, temps? Se diu com? Gandia Bàsquet. No, rebot, no. No, perquè ahir hi ha hagut una... Exacte. Joves de Gandia o alguna cosa així. Joves de Gandia. Joves de Gandia? És molt... Joves de Gandia. Ara no sé com... Jo què sé, Joves de Gandia o Gandia Joves. És Joves de Gandia o... Jo sí que el sé, estic cansat de dir-ho. Són de Gandia, juguen al bàsquet, units pel bàsquet. De Gandia, sí. Joves de Gandia, sí. Jo ho sabia, perquè no me'n recorde. Joves de Gandia. Pel bàsquet, correcte. Va, última pregunta. Com està el marcador? Com està? Com tenim el... Està aquí la cosa? Estem empatats. 13 per 10. Home, 13 per 10, ja està la cosa quasi, quasi clara. Quasi, quasi clara. Però va, vinga, va l'última pregunta. No sé qui porta 10, ara mos ho aclararà Susan. Este estiu s'ha celebrat de nou la desfilada de monos i cristians a la platja de Gandia. Quina edició, temps? La tercera. La tercera edició. Tercera edició dels monos i cristians a la platja de Gandia. No volem burlar. Caram, si m'heu estressat. Molt bé, molt bé. Ligeros han pegat un apretó realment bàrbaro. Estem veient una imatge, efectivament, de la... Sí, això va ser la primera. De la primera edició. Caram, per què? Això va ser Rafa en el camello. Que és nomenat, això. Exacte, correcte. A veure, podeu tornar a posar la fotografia? Sí, Rafa en el camello. Serien capaços d'identificar, vaig a posar-me les ulleres de Vision Audio, a Rafa en el camello. Vos estic marejant molt, si podem anar a la foto? No, això és de categoria. No, però ja, però una cosa és que nosaltres diguem sí que no, però dalt ja veurem si estem marejant-los. Sí, ah, eres tu, Rafa? No t'ho cregues. Què t'han posat en el cap, Rafa? Que no sóc jo. El del camello qui és? No què sé. Rafa és el camello. És un dromedari. Eres tu, Rafael. Que sí, que sí. Alguno de Rosega-me-lo. Sí, de maravilla. Sí, que bé que ho hem passat. A veure com ha quedat el marcador, com que tot eren moros, hi havia avui molta germanon, hem quedat que 13 Rosega-me-lo i 18 o 17, 18, 18 finalment ligeros. Xicons, en el meu reconeixement, un aplaudiment, vols fer molt bé. Guanyi qui guanyi, realment, així guanyem tots, perquè ara arriba el moment de regalets. Vinga, va, anem al panell a veure què tenim avui. Ligeros, va, tireu-li. Trieu dos, tu mateix. A uno. Muy bien. No puedo decir tampoco. Se destapa igual. 20 euros, si teniu que fer reformes o algo, en la cábila de Leroy Merlin. I un altre. D4. Muy bien. D4, diu Cristina. En el D4 el que tenim és un menú per a dos. Toqueu a la tasca manduca i dic, sí, que anem a sopar, que anem a dinar. I pagat. Rosega. Rosega. Melo. Melo. C7. A veure, aquí en el C7. Un coixí viscoelàstic. Això pegues unes becaes. Maravillós. Maravillós. De venda urgente de coixins. Molt bé. Ligeros. La E7. E7. La cistelleta variada, la mítica cistelleta variada, diria jo, d'Expo Prado. Ja tenim... Una, tres. El Geros? Sí, sí. Dos, uno, anem així. C1. Ahí està. Dos pinzetes mitjanetes. Aneu tocant, si voleu. Aneu tocant. Rosega-me-lo. F5. F5.
Sí, qué fenómeno. Ah, sí, bueno, la favorita o la capitana, no, igual necessita ja per al, per al el boato femení en Novo Spa. Molt bé, xicons. Ligeros. No, una pintada. E2. E2. Mucho ahí, Cristina. Ulleretes de sol, dels amics de Vision Audio. I un altre. A l'apartament, el B5. No. No, no, un momento, ligero, ligero. Ya se me van a colar, ¿ves? Ligero. La F3. ¿La quina? F3. Molt bé. Un dia traurem un apartament i veureu. Vale. Sí, està bé. Ole. Un companyito. Mira, que bona maqueta, sí senyora, ahí en el Bairen. Molt bé. Rosega-me-lo. Si vols, el B5. D? No, B. B. De Barcelona, 5. B5. Ahí que tenim. A por. Home, que tu no vaig, No cal que quedeu el mateix dia, si hi ha un rotllo, Vinga, ligeros. Va, Rafa. A7. Sí. Què vas, buscant els cantonets? Sí. Revisió? Una revisió de ITV. De ITV, una prèvia d'ITV dels amics de Tour Auto. Te fa falta, sí, senyor. Ja. Pa portar la sogra. Pues va, l'altre cantonet, el G1. A veure. Lo que doy un dido. G1. Perfum d'aroma. De Jaromas. Ah, Jaromas. Ah, molt bé. Un perfum de Jaromas, que són perfums estos personalitzats. Molt bé. Rosega-me-lo. G7, si no ja els tenim tots. El G7 és... El G7. Els que reuneixen. Això són els que manen, no? Exacte. A veure, sí, és... A veure, què tenim. Mira. Hombre, feia molt de temps que no eixia premi. Un ja sortit d'Aitana, que és una caixa sencera, no penseu. Ja tenim la picadeta. Ahí està, molt bé. I ligeros. C4. I sa Cristina que està traient bons soparets i bon de tot. Mira, Chef Amadeo. No sabia el que havia, Chef Amadeo. Feu una roseta o una fideuà, el que vulgueu. Un altre? Sí. Sí, un altre. I queda un per arrossega-me-lo. En la E5. E5. Jo la tradició vaig demanar també que ho faci. Un altre perfum. Hombre, home, bon aroma. Este home de perfum. Ei, ben perfumat. De Jaroma. Va fer perfumat del programa. Sí senyor, perfumatíssim. Queda l'última. A4. A4. Com el cotxe. Home, escolta, tot és... Mira, no. I si m'embona oloreta, i si m'en l'espa, ben dinaets, això és de meravella, home. Xiquets, ho hem passat molt bé. Ligero, Rosega-me-lo, bones festes, es presenten en guany segurament estupendes. Gràcies per vindre, aquest aplaudiment i el nostre reconeixement. Moros divertits. Rosega-me-lo, ligeros. Muy bien, muy bien, muy bien. Artistes! ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma... Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti.
Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.